home! Jordi Ignasi, no som criatures. Mira, vull que d'ara endavant la nostra relació sigui formal. Ni un malentès, ni una mentida. D'acord? Bé, sí. D'acord. No hi ha perill de que surti l'oncle? No, té una visita molt important. Bé, doncs anem-hi, Numa. Però tu porta't com si anés a sortir. Vull dir que has de mantenir una distància prudent. Numa, però quina és la distància prudencial? Quan l'amor, el foc de l'amor m'encén... Em permet... Que li digui Numa? No. Em permet que li faci un petó? Fa ben bé un quart d'hora que no faig res, De modo que el señor ministro desea que yo le visite. El señor ministro, podríamos decir que el señor ministro ha pedido hora. El señor ministro... Per favor, doctor, molta discreció, li prego. Però vostè parla el català? Domino 6 idiomes a més del castellà. Carai, anglès, alemany, rus... No. Català, valencià, mallorquí, gallec, andalús i madrileny. No oblidi que sóc el secretari del senyor ministre i que havíem viscut molts anys a Barcelona quan vostè ja m'entén. Però, en resum, què és el que li passa al senyor ministre? Perquè a Madrid hi ha metges molt bons, però a mi no em va gens bé fer aquest viatge a mi, Jo li explicaré. Don Rodrigo, vull dir el senyor ministre, és una mica especial. Vostè ja em comprèn. Tinc l'obligació d'assabentar-lo de dues particularitats de Don Rodrigo. Primera, no li parli mai d'Amèrica ni dels americans. Es posaria furiós. Segona, té amb gran estima els seus avantpassats. Miri, ell viu en una finca situada a 20 quilòmetres de Toledo, anomenada Los Jabatos, coto de caza. Vostè ja em comprèn. Vol dir que em convé visitar-lo jo, el senyor ministre. Li costarà cara, això, Jordi Ignasi, no és que vulgui prendre la iniciativa, però em sembla que ja és hora que sortim a sopar una nit. Bé, magnífic, però amb una condició. Invito jo. I una altra condició. Jo trio el lloc. Què et sembla aquesta nit mateix? Molt bé, sí, molt bé. Et vinc a buscar a les 8? A les 10. La nit és llarga. I tan llarga. Jordi Ignasi. Sí? Ara t'haig de deixar perquè... No, dona. Haig de fer una cosa, No. Sí. Ja la tinc al sac. Ja és meva. La nit és llarga. Però vostè no s'ha de preocupar per res. Passaré a recollir-lo. Farem el viatge en cotxe. El Mercedes del senyor ministre fa el 180 normalment. Accepta? Quin remei queda, sí. Quedem que demà a les 11 en punt. De totes maneres, jo voldria saber quina malaltia té Don Rodrigo, aquest ministre. Per què es diu Don Rodrigo, oi? La pitjor malaltia és que no pot veure els metges. No permet que ningú el toqui, ni una mà. De tant en tant té febre, malestar, fatiga. I jo, que sóc el seu secretari, i fins m'atreviria a dir confident, estic preocupat, doctor. Molt preocupat. Mare, ets la mare, oi? L'he atrapat. Que sí? Et dic que l'he atrapat. Aquesta nit venim a sopar. Que sí, aquesta nit el duc a sopar. M'ha deixat triar el lloc i ja veuràs quina sorpresa quan vegi que el porto a casa. Sí, no t'amoïnis, no. Fes una cosa que quedi bé, però sense exagerar,
Sí, escolta'm, convida a la tieta Rosa, la tieta Ramona i a l'oncle Albert. Sí, ja veuràs que... Ai, perdona, t'haig de deixar ara. Per favor, d'acompanyar el senyor. Sí, doctor, sí. Cantat fins demà a les 11, doncs. Fins demà, doctor. Vol fer el favor de passar per aquí? Sí. Joan, m'has cridat, Joan? Sí, haig de parlar d'una cosa molt important. Seu, que t'ho explicaré. Sí. Digues, què passa? Sí, doncs mira que la meva fama ja ha transcendit a tot Espanya, ja se sabia després del simpòsium, tothom, el doctor Caparrós per aquí, el doctor Caparrós per allà, i ara un ministre, precisament un ministre d'un ministeri, oi? Doncs m'ha demanat hora per visitar-lo. Demà a les 11 me n'haig d'anar per carretera, em vindran a buscar un Mercedes que crec que fa el 170 en primera, ja. Escolta, un Mercedes fenomenal. I hem acompanyat del seu secretari, que es diu Don Rodrigo. Anirem a una finca que té de casa, Los Jabatos, que se'n diu Los Jabatos, finca que té de casa. Ell no es volia deixar visitar per cap metge, no és home de metges, però tractant-se de mi ha dit que, escolta, honoraris, no es preocupi, oi? Els dies que hi hauré d'estar, no sé quants dies estaré, quan tornaré, no se sap això, emocionant, oi? Ai, para el carro, Joan, para el carro. De manera que tornem a Madrid. Que anem a Madrid, oi? No. El diagnòstic és equivocat, aquest. No anem a Madrid. Jo vaig a Madrid, és molt diferent, no? Aquesta vegada no es tracta d'un simpòsium, és un pacient, és una visita particular, això. De manera que jo vaig a Madrid. Ja. Has dit que vas com un jabato amb la Mercedes, que no saps quan tornaràs i que els honoraris no es preocupin. Això és el que has dit. I has afegit que vas a Madrid sol. És a dir, sense mi, sense jo. No, tu has entès perfectament. Me n'hi haig d'anar a Madrid. De manera que prepara'm la maleta, em poses un traje, em prepara'm l'abric, el sombrero nou, perquè jo me n'haig d'anar a Madrid a les 11 en punt. Amb la Mercedes. Quin cara. Joan, aquest viatge a Madrid portarà cua. Ja ho crec que portarà cua. Ja ho veuràs. L'Alicia és molt bona, però té un defecte molt gros, és gelosa. Em remena les butxaques, em regira els calaixos, de nit escolta que somio. No para. Ell hauria volgut que fos un senzill metge de poble, però noi, m'he fet famós, no en tinc pas jo la culpa. I ara un ministre demana hora. Carai, d'això se'n parlarà al Senat, n'estic segur. Però ella no ve. Aprofitarà per remenar-me tot el despatx, però li cou. Li cou perquè ho veu que jo estic ben conservat, que faig goig a les dones, que encara impressiono. Ell ho veu. La maleta del senyor metge. I això? I això què és? És un paquet amb bunyols, coca i cuixot. Com que va a Madrid... Perdona, no comprenc que jo no em puc emportar el menjar pel camió. No comprenc. Home, però aquesta gent de poble, noi. Però si el paquet no és per vostè. Miri, li he posat ben clara l'adreça. Aviam. Hoyo de Manzanares. Vostè pregunti i ja li diran on para, home. Aviam, aquí per al soldado Juan de la Farga. El número de batalló i de la companyia. Veritat que li dura el paquet, senyor metge? És que me'l van quintar i fa el servei a Madrid, en Joan. No, si jo no li impedeixo l'entrada, home. Endavant, home, endavant. El doctor marxa a Madrid d'aquí una hora i vostè l'ha de veure. Jo ho sé que marxo. Vostè és l'amo d'aquesta casa. Doncs passi, home, sense trucar, I tant que passaré sense trucar, no faltaria vinga, més. Oh, estimadíssim doctor. Tranquil, que no es tracta pas de cap malaltia ara. No es tracta de cap malaltia. Ja sé que té els minuts comptats, que marxa vostè a les 11, les 9 corren de qualsevol manera. Només el distrauré un minut. Un minut només. Però és molt pesat, vostè, home. I ara què vol, vostè? Miri, ja veurà. Es tracta d'un petit favor que vostè em pot fer, una horeta que tingui perduda per Madrid. Miri, veu el plano de Madrid? Doncs per aquí hi ha uns terrenys que són d'un cosí meu. Sí.
Ell volia construir pisos per l'Ajuntament o el Ministeri, no ho sé ben bé. L'han declarat zona verda. I vostè, amb la seva influència, el seu nom... Bé, es tracta, doncs, de que li donin el permís per construir. I que ho borrin, això de la zona verda, eh? Ah, doctor, que per vostè no hi ha res impossible. Això s'ha de demanar un ministeri. No ho sé ben bé, que el ministeri per vostè, un cop sigui a Madrid, ja se n'assabentarà bé, eh? Que vostè ho pot tot, doctor. Vostè és un sant, ja ho crec que sí que... I parlant de tot, jo li vaig regalar un peix amb una peixera dins i estava aquí, ja ara no hi és, que se n'ha fet del peix, Doncs miri, que s'ha mort. Se'n va anar a Madrid, Sí, jo estava molt avorrit i li vaig dir, mira, vés-te a Madrid que et distrauràs. I se n'ha anat a Madrid. I vostè també se n'anirà perquè jo tinc molta feina. No, ja ho sé, però que vostè no pot sempre sortir quan dona la gana unes coses. Ya has llegado. No te esperaba tan pronto. ¿Has traído al doctor Caparrós? Tal como el señor lo había ordenado. Pues que pase, que pase. Dime, Arturo, ¿qué aspecto tiene? ¿Es elegante, distinguido? Ahí le tiene usted. Da usted su permiso, excelencia. Adelante, doctor Caparrós, adelante. Emilio. El equipaje del doctor a la habitación azul. Señor ministro, yo no soy orador, ¿sabe? Pero no tengo nada preparado, de manera que yo seré breve, no sé si me entiende. Sea usted bien recibido en esta su casa. Muchas gracias. Siéntese, muchas doctor, gracias. siéntese. Muchas gracias. Sí. Arturo, tráeme el informe. Bien, doctor, vamos a aclarar dos puntos esenciales. En primer lugar, usted es un invitado, porque yo no estoy enfermo. No. Mi estirpe muere, pero no enferma. En segundo lugar, yo no soy ministro, soy exministro, pero ministro. ¿Comprende? Porque yo nunca he admitido que me hayan cesado. No faltaría más. Cesarme a mí. Y tercera cosa, hábleme en catalán. Me encanta. Ay, me hace recordar los días que yo vivía en Barcelona, cuando yo era el... Bueno, vamos a dejarlo. Yo adoro el catalán. Hagamos una prueba. Dígame usted algo en catalán. Home, allò de 16 jutges mengen fet d'un penjat que encara penja. Elemental, querido Caparrós, elemental. 7 suches, 16 jueces comen hígado de un arcado que aún cuelga. Bueno, y cambiando de tema, ¿usted qué prefiere? ¿El conejo, el ciervo o el jabalí? Hombre, a mí nunca me ha gustado atiparme como un ladrón. No, a mi, què li diré, jo amb una truita amb ceba i tomàquet, oi? I una miqueta de llesques de pa amb pernil o així, jo amb poca cosa m'arreglo per sopar, jo. Le hablaba de caza porque mañana le he organizado una batida al amanecer. ¿Usted prefiere una escopeta simple inglesa o una alemana con retroceso? Jo a triar preferiria una escopeta sin balas. I hablando de otra cosa, quines malalties ha tingut vostè de petit? L'escarlatina, el xerrampió, el catarro... No ha tingut la coquelucha, és indecible. Lo importante es participar aunque no se cobre. Hombre, para el carro, don Rodrigo. Digo que yo no he hecho el viaje para nada, tanto para no cobrar, no. Así que yo, si quiere, yo no lo escañaré demasiado a usted. Yo lo trataré bien. Ahora, nosotros los catalanes decimos que pagando San Pedro canta, ¿sabe?
Los hombres de mi casta, cuando nos referimos a cobrar, queremos decir matar. Hombre, tanto como matar tampoco, no. Jo el que vinc és a curar-lo. Jo el que vinc és a curar-lo. Ara, si no ho logro, si no ho puc curar, doncs, miri, ja li faré una quota mínima que tenim nosaltres, però no quiero hacer el payés, jo tampoc, m'entiende? Em permet que li prengui el pols, de moment? Querido doctor Caparrós, le aprecio mucho, pero familiaridades y tocamientos, no, porque yo tengo tratamiento de excelencia. ¿A usted le gusta madrugar, salir al monte? Mucho me gusta madrugar, sí. A mí me gusta mucho escampar la niebla por ahí, ya. Mucho. Lo que pasa es que una vez por Navos, otra vez por Coles, no tengo tiempo de hacerlo nunca, ya ves. Qué lástima. Gracias, Arturo. Prepáralo todo. Avisa al montero de Trailla que mañana saldremos al Lubricán, solo con ojeadores y chucheros, sin señuelos, claro, a las 5. Bien, doctor, dígame una cosa. Doctor, ¿usted qué prefiere? ¿La cetrería o la montería? No, la confitería, don Rodrigo. La confitería, yo. Senyora, ja em perdonarà, però què hi fa aquí? S'ha passat tot el sant dia al despatx. No té por d'encomanar-se algun malgam? Pensi que per aquesta habitació hi passen molts malalts. I alguns porten la passa. És que trobo a faltar el meu Joan. Aquí treballa, aquí visita, aquí recepta, aquí cura. I ara és molts quilòmetres lluny, intentant tornar la salut a un pobre agonitzant. Un ministre que han visitat tots els metges de Madrid sense treure'n l'aigua clara. I ell, el meu pobre Joan, deu estar allà patint, diagnosticant, dubtant, potser, neguitejant-se. Senyora. Ai, senyora. Bien, doctor, dígame, ¿qué le ha parecido a usted mi casa, la cena, el servicio? Muy bien. Usted vive con la espalda derecha. Usted puede decir que todas le ponen, como decimos los catalanes. Todos le ponen, todos. Ay, caramba. Bonita casa. ¿Le gusta, doctor? ¿Un café, doctor? ¿Te apetece? Vamos a tomar un cafetito. Siempre estimula, ¿verdad? ¿Azúcar, doctor? No, azúcar no, porque me desvela, ¿sabe? El azúcar. Está bien, eminencia. Gracias. ¿Un licor, doctor, le apetece? No, tampoco. ¿No? ¿Abstemia? Sí. No, tampoco. Bueno, y hablando de todo lo que ha pasado, pues lo he pasado muy bien. Lo de la caza quizá no ha ido muy bien porque yo no estoy acostumbrado a la cacería. Claro, me han dado la escopeta, se me ha puesto aquel ojeador delante. Y al mismo tiempo que pasaba el puerco singlar, claro, yo he metido un tiro, pero ha pasado el ojeador y le he metido un tiro a las camas del ojeador, ¿entiendes? Yo creo que no le he hecho daño, máximo una cama, pero la otra cama no le hará ningún daño, podrá andar bien este chico. ¿La salvará? Jo crec que la salvarà, sí. I parlant d'una altra cosa, em penso que vostè tiene una fiebre como una casa de payés, ya ve. Sí. Yo no diré que tenga mala pieza en el telar, pero usted se tiene que cuidar. A mí me gustaría, francamente, para estar tranquilo, hacerle un hemocultius. O sea, sacarle un poco de sangre, treure-li una miqueta de sang a vostè.
treure-li una Hablar, miqueta. ¿pero qué dice? ¿Cómo voy a permitir que me saquen sangre, la manoseen y la eche luego por el desagüe? Usted, si quiere, me examina, me pregunta sin tocarme, que para esto es usted famoso. Pero sangre, ni hablar. Mi sangre la conservo hasta la última gota por si la patria la necesita. Vale, vamos a fumarnos un Romeo y Julieta, doctor. Bueno. Don Rodrigo, Sí. a mi m'agradaria parlar-me una miqueta d'història. Oh, vostè. me encantaría. ¿Tiene usted noticia de que uno de mis antepasados fue don Rodrigo Díaz de Vivar, llamado el Cid Campeador? Home, me n'alegro molt, home. Sí. Està bé. I saps vostè si el Cid fumava? ¿Sí? Pues no. I don Alfonso, el de las Navas de Tolosa, ¿usted sabe si fumaba también? ¿Don Alfonso? No creo, no. ¿Y los reyes católicos? ¿Sabe si fumaban los reyes católicos? ¿Qué ¿Fumaba doña Isabel de Castilla? Doña Isabel, no, por Dios. ¿Usted ha no. visto algún cuadro de Felipe II con una pipa en la boca? ¿Lo ha visto usted alguna vez? Pero, ¿dónde quiere usted ir a parar, mi estimado amigo? Pues que España en aquel tiempo era grande porque nadie fumaba. ¿Esto sabe quién ha traído estas porquerías del fumar y estas cosas? Los americanos. No me hable de los americanos. Los detesto. Pues no fume, hombre de Dios, no fume. ¿No ve que esto es una porquería que solamente le hará daño? Usted es de una estirpe fuerte. Haga honor a su estirpe y no fume, hombre. No fume, no debe fumar. No comprende que esto es contra su voluntad. No puede ser eso. Es una cosa que no puede ser. Quatre dies, ja fa. Fa 4 dies que se'n va anar i no en sabem res. Com si s'hagués mort, pobret. I això de los jabatos, vés a saber on para. Esclar que també podria haver telefonat per dir què feia, com estava, i el malalt com seguia. Però res, n'hi has a dir bèstia. No s'amoïni. Pa de novel·la, bona novel·la. Ai, no em parli en llatí, Numància. Sí, no, té raó la tieta, senyoreta Numància. No estem per novel·les avui, dona. Tieta, si vols, jo faig un sacrifici i em torno a fer càrrec del despatx de l'oncle, tieta. No, això no, eh? No. Tot està perdut. A Madrid tot està perdut. Oh, i els costums, un podrimaner. Oh, i el teu oncle vés a saber què fa i com se l'està passant, perquè 4 dies per curar un moribund potser és massa. Oi? Tot està corromput. Senyora, Què passa? dinem o no dinem? Ai, He fet olla podrida. Apa. Potser no n'han menjat mai, oi? És una barreja de fetges, cor, melsa, pedrers d'ànec, cues de porc... prou, per favor, Roseta, prou. Ai, quin càstig el meu. No s'amoïni, no. Sí, tieta, tot està podrit. Fins l'olla d'aquesta noia, tieta. Ay, doctor, no estic per brocs, que dicen los catalanes. Me siento mal, francamente mal. Tengo escalofríos, desgana, malestar, cansancio. Doctor, es la gripe. ¿Qué caray ha de ser la gripe esto, hombre? ¿Es que si soy tonto a mí, que me dieron el título por influencias, a mí? He hablado con su secretario y me lo ha dicho que estos arrechuchos los tiene mucho a menudo. Y si no los atacamos a fondo, no haremos nunca limpio con usted. Es la gripe, doctor, la gripe. Esto es una endocarditis reumática subaguda. ¿Me entiende? Esto. Y esto me jugaría yo un pescado. ¿Qué es esto? Ya ve. Mire, ¿y sabe por qué? Porque esto está producido por un focus inflamatorio. Usted tiene un focus inflamatorio que le produce esto. De manera que no quería tazas, pues 3 tazas ahora. Yo haré todo lo que usted quiera, doctor, menos sacarme sangre. Pues de momento fuera los queixals. Todos. Seguramente los tiene cortados todos, ya ve. Fuera los queixals. No, el dentista no, por favor, doctor, al dentista no. Jamás un sacamuelas ha mesado estas mejillas. Pero, señor ministro, ¿no decía usted que estaba dispuesto a dar hasta la última gota de sangre por la patria? Sí. Pues ahora usted tiene que dar toda la dentadura por la patria. I mire, pensi que si cau el govern el poden tornar a cridar a vostè.
¿Qué dice? ¿Ha oído usted rumores? Caray, si he oído rumores. Al dentista. Doctor, si usted me cura, lo vamos a celebrar por todo lo alto, con una juerga flamenca, con Lucas el Mochales y Carola la Pernales. Verá usted, doctor, qué Pernales. ¿Y qué juerga? Don Rodrigo, al dentista. No, Primero al dentista. No, por favor. Al dentista, al dentista, al dentista. Però, Joan, fas cara de cansat, fas mala cara. Cansat, mort estic, mort. Tot el sant dia treballant, tot el sant dia. No he parat ni un moment. Malalt molt difícil era un malalt, molt difícil, vol. Però, escolta, Joan, t'hi has passat 10 dies. Sí, ja ho sé. No em diràs que t'has passat aquest temps tancat a la finca examinant el malalt, Joan? Tot. Tu a Madrid has anat al teatre, has anat a fer un bon sopar i després... Vés a saber on has anat. No, res de res. Després, treballant com un negre tot el dia, sempre amb l'escopeta darrere l'esquena. Dic amb l'escopeta, amb el termòmetre a l'esquena. Dic amb el termòmetre. Anant no sé què hi portava a l'esquena, però sempre anava carregat amb alguna cosa o altra. I apa, el senglar. Què dius? Dic el senglar. A sagnar, a treure sang del moribund que s'estava morint. Vet aquí. Això és el que he passat. Va, i uns dies m'han estat esperant a Madrid i encara em dius que ho he passat bé. Mare de Déu, ha sigut terrible aquests dies. Ha sigut terrible. Què és això? Què és això? Què és això? Em diràs que unes castanyoles amb la bandera són un instrument quirúrgic? Per unes castanyoles? Però com han vingut a parar aquí, aquestes castanyoles, aquí? Com han sigut que han estat aquí, aquestes castanyoles? Joan, aquestes castanyoles duran cua. Ja tinc prou mal de cap, tu. Mira, doncs serà cap i cua. Què vols que et digui jo? No, em deixes de tantes coses.